Bueno, jo sempre que me dirigisc al meu públic, no? als socis, jo dic sempre el mateix, no? Que este món sense música seria un grave error, però gravíssim. Jo crec que no existiríem, no? Si no n'hi haguera música. És l'alma del món, és la paraula universal, no? La música. Enguany estem fent el 128 aniversari. O sigui que en un parell d'anys, si Déu vol, tindrem això relucient i farem els 130 anys. Bàsicament el que fem és, tenim des de baix una escola de música que compta amb 260-280 alumnes, un professorat de 24 professors i a partir d'ahí tenim un cor infantil, un cor juvenil i un cor gran. Després tenim una orquestra i tenim banda infantil, banda juvenil i banda gran, no? L'orquestra ja que se diu. Això ha sigut un emblema perquè això ha sigut durant 60 anys ha sigut el cine vell, que se dia. I així veníem de xiquets, veníem de xicotets, veníem a veure el cine i bueno, és que tenim ja una certa edat, la veritat és que és un emblema pel poble. La banda se fa càrrec perquè el comprà en el 2000 i no han parat de treballar i de fer-lo bonico i tal. Entonces és un tesor pel poble i sobretot per la banda primitiva de Paiporta. Nosaltres estem lluitant i treballant per, jo crec que al tornar de Reixos, el dia 7, volem començar a donar classes que els xiquets ja en quant tantes estiguen interactuant entre ells, fent música, d'aprendre música, i és el que volem. Tots els dissabtes i diumenges, avui és divendres, però és festa, venen de tots els llocs d'Espanya. Avui tenim així malagueños, tenim de Sevilla, tenim de Madrid, tenim de Valladolid, de Saragossa també tenim, vull dir, això, i entonces tenim que aprofitar perquè el poble salva el poble. I bueno, és el que n'hi ha. Si no s'ajudem entre nosaltres, ningú va vindre a ajudar-nos.